Hola, què tal? Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha començat aquest dimecres les obres de manteniment i millora del clavegueram al barri de Montserrat. A aquesta actuació li seguiran altres punts de la ciutat, com per exemple el barri de Pere Parres i el centre, on també es vol millorar aquesta infraestructura subterrània. La primera de les tres actuacions és la del carrer Badajoz a Montserrat, amb una durada prevista de 8 setmanes. Això fa necessari tallar el trànsit en gairebé tot el seu recorregut. Ampliem més detalls de seguida. Abans, però, avancem d'altres notícies destacades del dia. Ho fem en el següent sumari. A partir de setembre, el carril Busbao s'obrirà durant tot el dia i en els dos sentits. Com fins ara, només el podran utilitzar vehicles amb dos o més ocupants, transport públic, motocicletes i cotxes ecològics. Avui l'equip masculí de waterpolo de la natació disputarà el primer partit de la final de play-off contra l'Atlètic Barceloneta. El conjunt mariner és el favorit, però els agarencs els volen complicar l'eliminatòria. Ja és al carrer la quarta anyada del vi blanc Martiali. Se n'han fet 2.260 ampolles, totes embotellades sense procés de filtratge. Per primer cop, el vi s'ha embotellat a Can Borral i la distribució arriba a Barcelona. Atenció, conductors, el carrer Badajoz al barri de Montserrat estarà tallat al trànsit a partir d'avui durant un període de 2 mesos. El motiu cal buscar-lo en les obres de manteniment i millora del clavegueram. Un cop acabin aquestes obres, s'actuarà en altres punts de la ciutat també per millorar el clavegueram. Aquest dimecres han començat les obres de manteniment i millora del clavegueram al barri de Montserrat. Els treballs obligaran a tallar el carrer Badajoz en gairebé tot el seu recorregut durant 8 setmanes. Les alternatives al trànsit són els carrers de Salamanca, Cantàbria i Pontevedra. El projecte preveu substituir un tram de 180 metres de col·lector de formigó i la reposició de les escomeses i embornals. Més endavant, el 5 de juny, començaran també les obres de manteniment i millora del clavegueram als barris del centre i torrent de Pere Parres. En aquest darrer, el motiu és la degradació d'un tram de 90 metres entre el carrer Francesc Oller i el carrer Monturiol. L'import previst a les obres és de 59.000 euros. Una actuació similar és la que es farà al carrer Sant Quirze per les mateixes dates. En aquest cas, s'haurà de tallar el carrer entre els carrers Topeta i Puignovell. Dos espais a la cruïlla de la carretera de Castellà rebran el nom de la plaça de Mas Isarn i plaça del Mas de Mosterol, respectivament. Un decret de l'alcalde valida dues propostes de la Comissió del Nomenclàtor. Una petició veïnal ha estat l'origen de posar-li nom a aquests dos espais de la ciutat. Plaça del Mas Isern. Aquesta és la nova denominació per l'espai que es troba entre la intersecció del carrer de la Castellassa amb la carretera de Castellà. Aquest nom es remunta al 1210 i és que Mas Isern era el nom que rebia la masia de Can Molló. Jordi Ballart, alcalde de la ciutat, ha signat el decret que valida les darreres propostes de la Comissió del Nomenclàtor d'Espais Públics de Terrassa, reunida el passat 18 de març. L'origen d'aquesta sol·licitud arrenca d'una petició veïnal que volia donar el nom de Can Molló a alguna de les places a la cruïlla de la carretera de Castellà amb els carrers de Balaguer, Tàrrega i de la Castellassa, tots ells al districte 6. Però el nom de Can Molló ja està assignat a un altre espai contigu. L'espai situat a la intersecció de la carretera de Castellà i el carrer de Tàrrega és el que ha rebut el nom de plaça del Mas de Mosterol. Aquest nom, o bé Mas de les Mosteroles, és el que rebia la masia de Can Molló fins al 1440. La Comissió del Nomenclàtor d'Espais Públics de Terrassa, òrgan assessor de caràcter consultiu de l'alcaldia, és qui s'encarrega de proposar noms adients per als espais pendents de denominació. També modifiquen els existents si és necessari. La Generalitat aprofitarà el mes d'agost, un període de l'any amb menys trànsit, per fer les obres i modificacions necessàries per poder obrir de forma permanent el poc utilitzat carril Busbau de l'autopista C58. Així ho ha anunciat el director del Servei Català de Trànsit, Joan Josep Isern. En una entrevista a la xarxa de comunicació local, Joan Josep Isern ha avançat que si no hi ha cap contratemps d'última hora aprofitaran el mes d'agost per fer les obres necessàries per poder posar en marxa les novetats anunciades al carril Busbau després de l'estiu, amb un petit retard, això sí, sobre la data prevista inicialment. El carril funcionarà tot el dia i en els dos sentits, però com fins ara, només el podran seguir utilitzant els vehicles amb dos o més ocupants, el transport públic, les motocicletes i els cotxes ecològics. Ho estem treballant amb Territori i Sostenibilitat,
Generalitat, concretament amb la Direcció General de Carreteres, han de fer aquestes petites modificacions que les valorem d'un cost molt baix, però en canvi d'una gran utilitat pel que respecta a la seva utilitat, i creiem que durant el mes d'agost, que és una època de l'any que realment té menys intensitat l'utilització d'aquesta via, es podrien fer aquestes modificacions i posar-la en funcionament durant el mes de setembre. Isern, que ha celebrat que en el que portem d'any el nombre de morts a les carreteres catalanes s'hagi tornat a reduir i que el descens des del 2012 sigui ja del 60%, no ha volgut concretar ni quan ni a quins trams permetran conduir a 130 km per hora a les autopistes. Per últim, ha tornat a alertar la població de l'alarmant increment de morts per culpa del consum de fàrmacs i de l'ús de dispositius electrònics. La presumpta agressora del primer secretari del PSC, Pere Navarro, ha admès que el va insultar però no el va agredir, i ho va fer perquè anys enrere havia mantingut un desencontre amb l'aleshores alcalde de Terrassa perquè la senyera que onejava a l'Ajuntament estava bruta. Així ho ha revelat aquest dimarts a la tarda el conseller d'Interior, Ramon Espadaler. El conseller també ha dit que Navarro no ha reconegut la dona després de visionar una dotzena de fotografies que li han mostrat els Mossos d'Esquadra, però sí ho ha pogut fer la seva dona. Segons Espadaler, Navarro no va poder veure bé la seva agressora perquè aquesta agressió va ser a la seva esquena i tot va succeir molt ràpidament. La presumpta agressora, d'uns 60 anys d'edat i veïna d'Ullastrell, està actualment en llibertat i el cas passarà a disposició judicial per aclarir aquests fets. I sisè dia de campanya per a les eleccions europees del 25 de maig, dimecres, i dia de Mercadal de Martí Lomà. Com ja és habitual, com ja és tradicional, els partits polítics ho aprofiten per fer-se veure. Donem pas al bloc de campanya. El PSC no ha faltat a la tradicional cita de campanya electoral al Mercadal. Els socialistes han muntat una carpa a la confluència de l'avinguda Béjar amb la carretera de Matadepera, on diversos membres del partit han repartit clavells i fulls informatius. Per al PSC, aquestes europees són uns comicis en què es juga dos models de fer política, el de les retallades de la dreta o el de les mesures socials que aposten per l'estat del benestar. És el que ha dit el primer secretari del PSC al Vallès Oest, Amadeu Aguado. Del que aquí se'n faran lectures, a Europa seran conseqüències, i les conseqüències és les polítiques de la Merkel, el Partit Popular i la dreta, o recuperació de l'estat del benestar, l'Europa social, l'Europa que tots volem. És simplement això. I la gent a l'hora de votar ha de tenir molt clar què es vota a Europa. I el que anem a votar, el que anirem a votar és què volem, quin model d'Europa volem, d'Europa. L'Europa de les retallades o l'Europa del benestar. Per Aguado, en aquesta campanya no té sentit el debat sobiranista perquè no és el que es debatrà al Parlament Europeu. Allà tindran aquest debat? Convergència tindrà un debat sobiranista amb Ciutadans a Europa i Unió el tindrà amb el Partit Popular? No ens enganyem ni ens deixem enganyar. A Europa no es vota res més que el model de societat que volem. I en aquest sentit és el que intentem mobilitzar a les persones. El PSC fa una crida a la participació el 25 de maig i recorda que les polítiques que es dicten des de Brussel·les tenen conseqüències directes als ciutadans de Catalunya. El campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa està treballant en una nova tecnologia que ajudarà els metges a diagnosticar amb més encert els possibles casos de càncer de pell. La tecnologia està basada en aplicacions fotòniques. En el projecte hi ha implicats diversos hospitals i centres de recerca. 8 de cada 9 casos de càncer de pell es diagnostiquen de manera equivocada i s'operen sense necessitat. Ara, un projecte europeu, liderat pel Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes del campus de la UPC a Terrassa, conegut com a CD6, estudia com millorar les tècniques de detecció mèdica i, alhora, ser més eficients en l'àmbit sanitari. Un equip d'investigadors està desenvolupant una tecnologia innovadora basada en aplicacions fotòniques que ha de permetre ser més específics i evitar les intervencions innecessàries. Per una banda, es treballa en aquesta via de la millora de la diagnosi, però per una altra estem també treballant en eines òptiques per millorar el procés quirúrgic en el qual s'extirpa el càncer de pell en els pacients. De manera que és molt més fàcil ser més precís i generar menys ferida en els pacients que s'extirpen, i a la vegada estan segurs que eliminem tota la part de,
totes les cèl·lules malignes. L'objectiu és posar aquesta tecnologia a l'abast dels professionals sanitaris per dur a terme els tests en pacients reals. El projecte té un pressupost de 4,7 milions d'euros. Intervenen hospitals, empreses i centres de recerca d'Espanya, Alemanya, França i Itàlia, entre ells l'Hospital Clínic de Barcelona. És un projecte gran, ens impliquen dos o tres tècniques de les que tenim experiència dintre del CD6 i que, per tant, doncs, està requerint una mica el desenvolupament ara a temps complet perquè necessitem desenvolupar els prototips que posteriorment s'han d'implementar a les clíniques. L'objectiu del projecte és col·locar les 4 o 5 tècniques que hem seleccionat per detectar millor el càncer de pell i construir un prototip conjunt que s'integrarà i que es provarà en dues clíniques, una a Espanya, que és el Clínic, i una a Itàlia, que és un hospital de Mòdena. Una de les particularitats és que les tècniques que s'estan implementant tenen un cost relativament reduït i podrien ser de gran abast i de fàcil accés per a dermatòlegs i altres especialistes. El projecte Diagnòptics té una durada de 3 anys i està previst que doni els primers resultats l'any 2016. No deixem les notícies relacionades amb el món de la sanitat perquè ara fa 30 anys es feia a l'estat espanyol el primer transplantament de cor. L'operació va anar força bé, però al poc temps el pacient va morir. A l'any següent, una dona terrassenca, de nom Victòria Hernández, era intervinguda quirúrgicament a l'Hospital Sant Pau de Barcelona, on va rebre un nou cor. Aquest informatiu ha pogut parlar amb ella. El 1984, l'equip de cirurgia cardíaca de l'Hospital Sant Pau, encapçalat per Josep Maria Caralps i Rafael Pedró, realitzava amb èxit el primer transplantament de cor a l'estat espanyol. Malgrat tot, 9 mesos més tard, aquesta fita es veia truncada per la mort del pacient. Un any més tard, l'1 de maig del 1985, Victòria Hernández, veïna de Terrassa i nativa d'Àvila, era intervinguda a l'Hospital Sant Pau. La pacient, que patia una cardiopatia dilatada, rebia un cor. Llavors pensa que érem els primers, jo soy la número 6, en el archivo soy el número 6. Vull dir, llavors érem els conejillos d'Índies. Per mi aquest bon doctor, el doctor Garofim, és un déu a la terra, tan professional com d'això, sempre m'ha tractat, era la primera dona, saps? La primera dona de... Tots eren homes, allà només hi havia jo. Tot i veure's amb certes limitacions, avui, 29 anys després d'aquell 1 de maig, Victòria Hernández és la pacient més longeva després de passar per una intervenció com aquesta. Bueno, un antes i un després. Pensa que sortir de l'hospital vas tornar a la vida. És que allà a l'Hospital de Sant Pau, perquè estava coronaries, estava connectada amb màquines. Vas tindre paro cardíaco, eh? Perquè estava allà, si no, no estic explicant-ho ara. Ara, 29 anys després i seguint amb els controls pertinents, la Victòria està més que agraïda per aquella intervenció i per aquell cor que va rebre. Això li ha permès criar els seus fills i nets i es sent molt satisfeta. La Biblioteca Central de Terrassa, la BCT, ha acollit aquest dimarts a la tarda la projecció del documental La salut, el negoci de la vida, pagar per viure. L'acte ha estat organitzat per la plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa, conjuntament amb el Col·legi d'Advocats, l'Amnistia Internacional i la Síndica Municipal de Greuges de Terrassa. L'activitat forma part del quart cicle de cinema sobre els drets humans i ha estat presentada per Joan Tamayo, membre del Col·legi d'Advocats de Terrassa. Abans de la projecció del documental s'ha obert un debat sobre les llistes d'espera a la xarxa sanitària pública. En aquest debat ha intervingut l'autor del documental realitzat per SICOM, Josep Caballol. Parlem d'esports, comencem parlant de waterpolo. Ho té molt difícil fer-se amb el títol de Lliga, però el Club Natació Terrassa no li vol posar les coses gens fàcil al totpoderós Atlètic Barceloneta. Tots dos equips es veuen les cares avui dimecres a partir de 8:15 de la tarda en el primer partit de la final del play-off. Ser el més competitiu possible. Amb aquesta actitud afronta l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa el primer partit de la final del play-off contra l'Atlètic Barceloneta, aquest dimecres a la piscina de Sant Sebastià, a partir de 8:15 de la tarda. El conjunt mariner és el clar favorit de l'eliminatòria. Ha guanyat els 22 partits de la Lliga regular i, concretament, el Natació l'ha superat per idèntic marcador, 12-6,
en els dos partits. Per si no fos contundent aquesta dada, els barcelonins són els autèntics dominadors d'aquesta competició. S'han fet amb el títol les 8 últimes edicions i volen sumar el seu 14è campionat per demostrar què poden fer en la fase final de l'Eurolliga que organitzen a Barcelona a finals de maig. Tot i això, els agarencs volen complicar-los l'eliminatòria després d'una dura semifinal contra el Mataró. Favorits són ells i està clar, estan lluitant per la Final Six, tenen possibilitats de fer-ho bé en aquesta competició ells, però bueno, nosaltres el que diem, el treball que fem aquí a la casa és molt important, l'equip està molt concentrat, sobretot amb molta il·lusió i amb moltes ganes d'afrontar aquesta final i nosaltres volem guanyar i encara que sigui, si no, guanyar algun partit del Barceloneta i no posar-li les coses gens fàcils. Ells tenen una gran amplitud de banqueta, poden mantenir un ritme elevadíssim durant tot el partit i no tenen aquesta consideració. La resta d'equips sí, hem d'aixecar una mica el peu, hem de valorar que el partit és molt llarg i el que ens interessa és nosaltres arribar amb opcions a l'última part. La nostra actitud és bona. Nosaltres venim d'haver superat una eliminatòria molt complicada, molt difícil contra el Mataró. El nostre estat anímic actual és bo per intentar sorprendre en aquest primer partit. El tècnic de natació, Dani Nart, podrà comptar amb tota la plantilla per aquest primer partit. El segon de la sèrie també serà a Barcelona, el dissabte a les 12 del migdia. El tercer ja serà a l'àrea olímpica, el dimecres 21, a 8:45 del vespre. Els terrassencs esperen, però, forçar un quart partit a casa. Per això demanen el suport de l'afició, tal com va succeir en la semifinal davant del Mataró. No sortim de l'aigua, no deixem el natació perquè el Club Agarenc ha rebut aquest dilluns 3 guardons en la 13a diada de la natació catalana que ha tingut lloc a Barcelona. El nedador Albert Puig ha estat premiat amb la medalla al mèrit esportiu per la seva trajectòria esportiva. Recordem que l'Agarenc va participar, entre d'altres competicions, en el Campionat del Món celebrat a Barcelona. Així mateix, la waterpolista Anna Roldán ha estat guardonada amb una menció especial pel subcampionat d'Europa juvenil assolit amb la selecció espanyola a Istanbul, a Turquia, el passat mes de setembre. El tercer reconeixement per a la natació ha estat a títol col·lectiu, ja que el club ha rebut el premi com a tercer classificat en el rànquing de millors clubs catalans de l'any 2013. I parlem ara de bàsquet. Victòria del Club Natació Terrassa i derrotes del Sant Pere Salmania i l'Esfèric. Aquest és el balanç que ens deixa la darrera jornada dels equips terrassencs de bàsquet masculí. El natació ja sap que s'haurà d'enfrontar al Vendrell per no perdre la categoria, mentre que el Sant Pere se les veurà amb el Sant Adrià. El Club Natació Terrassa ha finalitzat 11è del grup primer de la Copa Catalunya masculina de bàsquet després de guanyar per 74-72 al Club de Bàsquet Prat en l'últim partit de la fase regular. D'aquesta manera, el conjunt de Vicente Gómez tindrà a priori el millor creuament possible en la promoció per evitar el descens de categoria. El seu rival serà el Vendrell, 14è del grup segon i amb el factor pista a favor. El primer partit de l'eliminatòria serà aquest diumenge al Pavelló del Bonaire a 8:15 de la tarda. Els agarencs van haver de suar de valent per derrotar un adversari que s'estava jugant en aquest partit no baixar a la primera catalana directament. Els visitants van dur la iniciativa en el marcador durant tota la primera meitat, arribant-se al descans amb un avantatge de 3 punts, 30-33. La imatge del natació no va canviar gaire la represa. La irregularitat del seu joc va provocar que el Prat arribés a tenir 10 punts de diferència, 45-55, al final del tercer quart. Van ser en els últims 10 minuts quan els terrassencs van aconseguir mostrar-se més sòlids en defensa i encertats en atac per acabar guanyant de 2 punts. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania va perdre per 85-57 a la pista del CC i acabar 13è al grup segon de Copa. El seu rival en la promoció de descens, amb el factor pista en contra per als agarencs, serà el Sant Adrià. L'Esfèric també va sumar la derrota en el seu últim partit a Copa, perdent contra el Martorell per 77-54. No deixem l'esport de la cistella. Triomf del Club Natació Terrassa Femení en la penúltima jornada de la competició regular en un partit intranscendent pels interessos de les agarenques. Per la seva banda, la Jet B va perdre amb el Sant Nicolau de Sabadell i ara està pendent del creuament per jugar la fase de permanència. Treballada victòria del Club Natació Terrassa a la pista del Samà Vilanova, a qui va superar el passat diumenge per 45-53, sumant així el segon triomf consecutiu. El conjunt de Jordi Associats és setè al grup 1 de la primera catalana, quan queda només una jornada per al final de la fase regular. Les agarenques no van trobar l'encert necessari en atac durant els dos primers quarts, però sí van fer un partit molt seriós en defensa.
Això les va permetre manar en el marcador tot el primer temps. A la represa, 10 punts aconseguits per Anna Vidal de forma consecutiva van ser claus perquè el natació pogués obrir una distància que acabaria sent decisiva en el desenllaç del partit. Diumenge, les terrassenques tancaran la Lliga rebent a casa el Sant Just, penúltim classificat i que ja ha baixat de categoria. Per la seva banda, la JetB va caure per 48-58 amb el Sant Nicolau de Sabadell i continua ocupant la 14a posició. L'equip de Jordi Segura va tenir molts problemes per superar la defensa visitant, tot i que el seu treball en defensa li va permetre arribar amb opcions de victòria en el tram final del partit. Només en els darrers minuts, el Sant Nicolau va acabar sentenciant. La JetB visitarà diumenge la Seu d'Urgell per enfrontar-se al Sènior B del Cedis, que el precedeix a la classificació. L'objectiu de les agarenques no és un altre que aconseguir una victòria per més de 4 punts, per tal de fer-se amb el bàsquet a veres particular i així acabar en 13è lloc, que li permetria tenir un millor creuament en la promoció per a la permanència. Gran ambient de futbol americà el que es va viure diumenge a Can Jofresa en la final de la Lliga Catalana Júnior. I és que el conjunt agarenc de la Tisana Reds es va adjudicar el títol català després de vèncer els Pioneers de l'Hospitalet per 16-14. Els terrassencs van a començar malament, encaixant un 0-7, però un touchdown del quarterback Cesc Garcia i el seu receptor Biel Folk va col·locar el 7-6 en el marcador, resultat amb el que es va arribar al descans. Els Pioneers van tornar a agafar la capdavantera en el segon temps, però els Reds van saber neutralitzar l'avantatge en els darrers minuts, empatant a 14. Quan el partit anava a camí de la pròrroga, un safety de la defensa terrassenca va acabar donant el campionat. A més del títol, Juan Ruiz dels Reds va ser designat MVP del torneig. I males notícies per al futbol sala agarenc. El Bonaire desapareix després de 34 anys d'història. Així ho ha fet oficial el club aquest mateix dimecres en un breu comunicat on ha assenyalat que a final de temporada explicarà els motius d'aquesta decisió. A la tercera divisió nacional, però, encara li queden 3 jornades. El passat diumenge, el conjunt d'Oriol Poig Domènec va perdre per 6-3 a la pista del tercer classificat, el futsal Mataró. Un partit que els del Maresme van dominar còmodament i que el Bonaire va poder maquillar en els últims minuts amb gols d'Arjona i Xavi Mata. Els terrassencs penúltims ja havien perdut la categoria la setmana passada. Dissabte reben la visita de l'Arenys de Mar, un equip que s'està jugant la permanència en aquestes darreres jornades. I parlem del vi blanc Martialis, que comercialitza ja la seva quarta anyada. Nascut el 2010, un projecte marcat dins el programa Terrassa Gastronòmica vol recuperar la tradició vitícola del Vallès Occidental i, en aquest cas, d'Ullastrell, un poble molt lligat a altres temps amb el vi de qualitat. La quarta anyada del vi blanc Martialis ja és al carrer i plena de novetats. Per primer cop, el vi s'ha embotellat a la mateixa propietat on hi ha plantats els ceps, la masia de Can Morral, al límit del terme entre Abrera i Ullastrell. D'aquesta anyada se n'han fet 2.260 ampolles, totes embotellades sense procés de filtratge, una altra de les novetats juntament amb la distribució per primer cop a Barcelona. El vi Martialis és un vi blanc procedent del raïm de la varietat Macabeu de ceps de 60 anys de la vinya d'en Xesc del celler de Can Morral. Té una criança de 4 mesos, un 50% en dipòsit d'acer inoxidable, un 30% en bota de castanyer i un 20% en bota de roure francès. Diferències respecte a l'any passat. L'any passat ens vam sorprendre perquè vam aconseguir un vi amb un greix, amb una densitat sorprenent per ser una macabeo. I aquest any ens hem sorprès perquè, com podeu veure, hem aconseguit un vi possiblement el més equilibrat, on tot està ben integrat. Agafar el raïm aquí a 300 metres i portar-lo aquí i començar a elaborar. Això és fonamental per fer un vi. Cosa que no podíem fer abans. El Xavi ha fet un esforç per tenir el celler a punt i el que no havíem fet fa 3 anys, aquest any l'hem pogut fer aquí. Amb la consolidació d'aquest vi, Ullastrell reivindica el seu passat vinícola i fins i tot fa una crida a recuperar-lo. No sé si és massa agosarat el que us vaig a dir, però per què no pot ser un segon priorat? Tenim aquí el vi,
tenim l'entorn, tenim les seves característiques, doncs per què no? La llarga que Llustell hauríem de tornar a veure aquestes costes, a tornar a fer vinya i tornar a fer vi, perquè té garantia de qualitat. A banda de la novetat de l'embotellament sense filtratge a la mateixa finca, la presentació del Martialis ha dut altres sorpreses. Xavier Morral, Artur Martínez i Rafa Blanco han anunciat l'ampliació de la família del Martialis. D'una banda, l'aparició al setembre de dos nous vins procedents d'unes vinyes de Somoll i Xarelo de 80 anys. De l'altra, un nou vi negre 100% ull de llebre que s'ha fet de forma experimental. Els qui l'han provat diuen que és molt més que acceptable, això sí, només n'han fet una bota. I que vagi molt de gust amb el vi Martialis. Amb aquesta informació tanquem edició. Fins aquí les notícies. Recordin que poden seguir informats a través de Canal Terrassa Vallès, també a través de la ràdio, la ràdio municipal de Terrassa, la 95.2 ràdio, i per internet, a les xarxes socials, Facebook, Twitter, i pel portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.